Ens preparem per a l'arribada d'una nova etapa en l'atenció de les emergències sanitàries. Les unitats de suport vital avançat incorporen novetats amb equipaments i electromedicina, com l'ecògraf, el videolaringoscop i un sistema d'analítica seca amb resultats visibles en menys d'un minut. El nou monitor desfibril·lador està preparat per compartir dades amb l'estació clínica d'emergències de forma àgil i segura amb la central de coordinació sanitària. També s'inclouen equipaments de trasllat, com la cadira tipus oruga tràctil i sistemes de retenció infantil per nens amb un pes a partir de 2,5 kg. Totes les unitats incorporen un sistema de seguretat individual, com els detectors de monòxid de carboni. Aquestes novetats ens permeten oferir una orientació diagnòstica més precisa i millorar l'atenció al pacient, així com la seguretat en l'entorn extrahospitalari.